Ai, Antonio, això avui està pelut. Sí, avui està pelut i d'això parlarem, de pèls. Ens concentrarem en una cosa que jo trobo molt a faltar, que és els pèls del cap i la seva manera de tallar-se o no tallar-se, i tot això com dona una imatge o una imatge diferent, és a dir, com genera una moda. I aquest personatge que teníem a la imatge és l'inventor de la psicoestètica. És el Carles Muñoz Espinal, i ara en parlarem d'ell perquè és un gran il·lustre desconegut de les modes i de la reflexió sobre la imatge de cadascú. Ell va anar a la Guerra Civil, a la Quinta del Biberó, va ser psicòleg industrial, després en parlarem, i va ser fins i tot jurat de Reina per un dia, que era aquell, i un millón para el mejor, que eren aquells concursos, que era una mica com OT, però dels anys 60. Ell va crear una escola de pensament i d'acció sobre els cabells i l'estètica que tenia uns seguidors molt il·lustres, entre ells aquest gran perruquer. Què és, en realitat, la psicoestètica? Bé, la psicoestètica és una ciència a través de la qual jo m'he pogut manifestar amb la meva professió, perquè l'home sempre necessita unes tècniques i necessita una ciència per poder evolucionar i explicar el seu comès en la vida, no? Però l'home necessita una ciència per poder explicar i evolucionar. Com va anar això de la psicoestètica? L'entrevistava la Montserrat Roig? Montserrat Roig, els personatges de l'any 79, entrevistant el Pasqual Iranzo, que és un perruquer que ara en actiu, de Sants, il·lustre, des d'aquí una salutació. Doncs ell era un dels deixebles de la psicoestètica. Què va passar? Un dia s'estava afaitant, això és una cosa que ens passa a vegades, s'estava afaitant les patilles al senyor Carles Muñoz Espinal i veia que no li quedaven equilibrades. I es va atabalar molt i va dir, l'home necessita una ciència, no només per les patilles, sinó per... Per la seva imatge. Per saber quina imatge ha de tenir i no ha de tenir. I va descobrir els tres temors que té qualsevol senyor, que és el temor al canvi, el temor al ridícul i el temor a no tenir identitat. I va treballar per transcendir-los. Aquí tenim un llibre del Pasqual Iranzo, Hacia la seducción. Ell també, seguint aquestes doctrines de la psicoestètica, podem veure ara un llibre del Muñoz Espinal, Psicotècnia, perquè ell dèiem que es havia dedicat a ser psicòleg industrial. Havia treballat per la Nestlé i per la Sandoz i havia estat també grafòleg i feia test, que és un llibre de test, allò per saber si t'agafen o no de la feina. Com la Superpop, però per saber... No, sí, bueno, per la feina, diguéssim, per saber si et servies per la feina o no. I també era un gran independentista, tant optimista independentista, millor que el llibre va publicar. Amb interrogant, eh? No es podia saber. Escolta, la psicoestètica ha deixat deixebles. Podem veure la seva web, perquè hi ha una web de psicoestètica que ara podem veure. L'Associació de Practicants de la Psicoestètica. Això existeix avui dia, eh? És actual, efectivament. Són els seguidors d'en Muñoz Espinal, que van xerrades, tenen la biblioteca, tenen vídeos del Muñoz Espinal, i és a dir, una escola sobre psicoestètica que encara funciona. Ara ens encomanarem al sant patró dels pèls per després de fer la història de Barcelona a través de les melenes. Qui és el gran sant dels cavallaires? El senyor Sant Onofre. És aquest. Bé, no, perdó. No és aquest, si sembla, és aquest, és aquest. Aquest és Sant Onofre. Sant Onofre era un home que es va anar de penitent, ell sol a una muntanya, i es va deixar els cabells ben llargs. Però és patró dels que volen aconseguir una casa pròpia. És a dir, que Barcelona té molta requesta. També dels que tenen una addicció, mira, potser a la moda, els que busquen feina, i al tanto, perquè també diuen que no era Sant Onofre, que era Santa Onofria, que era una dona que, per tal de perseguir la seva virginitat, va decidir deixar-se, que Déu va demanar que Déu li deixés molta barba i molts de cabells. És a dir, que també podria ser el patró de certa transsexualitat, en aquest cas, del segle IV o V. Ell era el patró no dels perruquers, sinó dels cavallaires. I ara ve la meva tesi. Aviam. Resulta, que és la meva tesi històrica, que no té cap fiabilitat, és que quan els temps són una mica convulsos, la gent es deixa les grenyes, el cabell llarg. I quan les coses van bé, es talla el cabell. Anem a repassar si això és cert. Qui és el barceloní més formós i més pilós? Aquest home. Ningú us va manar que ocupéssiu terres de la frontera. Ningú. Clar, Grifé, ni jo ni Grifé. Grifé el pilós. El pilós. Ja ho diu el nom. Clar,
Era una època convulsa, a Catalunya eren uns comptats, no sabíem molt bé què fer, doncs, Malena el canto, pilós, vinga, ja, ben ufanós. Altra època també convulsa, finals del segle XIX, principis del segle XX, aquests barbuts i aquests melenuts que van fer història a Barcelona. Aquest és en Pere Romeu, en un cartell d'una obra de Puccinellis, dels Quatre Gats, era el que regentava els Quatre Gats. Podem veure aquest local en tota la seva esplendor, tots amb els barrets posats, tots amb les barbes i tots amb les grenyes ben llargues, amb el tàndem allà al fons. I finalment, aquí l'alineació titular, a Picasso, Nonell, Vallmitjana, Pichot i Casas, que si ara diem que va tothom, tot el jovent va vestit igual, sí, mireu a l'època que era exactament igual. Ah, parlant de finals del segle XIX, sí, va venir durant 5 setmanes a Barcelona Buffalo Bill, amb el seu circ de l'Oeste, sí, i va deixar clar, indis vestits i pentinats a la seva manera, que això va cridar molt l'atenció als barcelonins. Tenim una sèrie de dibuixos, mireu com va vestir aquesta senyora que diu: avui qualsevol senyora amb les plomes de gall d'indi se'n fa un vestit que enamora. Aquesta és una de les sàtires que van fer sobre els indis que va portar Buffalo Bill. Aquesta és una altra, mireu els pentinats, que era a la moda moderna, noves modes, pentinats Buffalo Bill. Sí, però semblen molt... molt punquis. Molt punquis, sí, dels anys 80. És a dir, fent broma, mira, avançaven el temps. Una altra època controvertida i controversial eren els anys 60 i 70, que sí, va passar de tot, l'època ye-ye. For me. For he. For she. For you. For we. For ti. For ti. For who. For who? Vale, però for bu, què vol dir exactament? Efectivament, Javier Aguirre va signar aquesta peça clàssica del cinema espanyol. Són los hippiloyas, Toni Leblanc, Manuel Gómez Bur, Alfredo Lande, Conchita Velasco, doncs fent de hippie amb les grenyes corresponents. Entre el cabell llarg i el cabell curt ens queda una cosa intermitja. És el segle XVIII i són les perruques. Podem veure aquest senyor recreant com sabia un de pentinar. Mireu, ah, que complicat, t'havies de tapar la cara perquè la moda era que anaven emblanquinades amb farina. I això era molt dur perquè l'ofici de perruquer, per lo regular, és poc vividor, deia el baró de Maldà, perquè, clar, tanta potinga i tanta farina portaven plom, portaven moltes coses. Morien joves. Morien bastant joves. Yeah. Amb Ramon Coy, que era el més famós perruquer del segle XVIII, que, a més, venia a crecer pelos i violins, que era una cosa bastant estranya, i cantava àries. Era tan així, tan expansiu, que el van fer fora del gremi de cavallaires perquè no podies cantar. I a més feien una cosa molt curiosa, perquè els perruquers del segle XVIII anaven a la casa dels senyors i anaven passant informació. Ah, mira. I informació. I de quina mena? Com aquesta. L'apartamento muy limpio, muy bien puesto. Han reformado varios apartamentos del mismo edificio. Abans de que existeix el Birbí, això de llogar pisos, els perruquers tenien informació i feien de mediadors, sí, entre gent que volia comprar cases i vendre cases a Barcelona, perquè ho sabien tot, perquè anaven per totes les cases. Era una mena de tecnocasa amb perruca del segle XVIII. Anem ara als moments gloriosos i tranquils de Barcelona i veureu que la gent tenia tendència a tallar-se el cabell. Segles XIV i XV, tenim imatges en directe. Que havíem pogut contractar i s'ha afaitat la barba. Ens queden els eunucs, senyor. Sí, ja m'ho penso. Al segle XIV i XV és quan comença els homes i les dones a vestir-se diferent i comença la moda en sentit estricte. I aquesta moda tipus de posar un orinal i tallar-se era la moda borgonyona, que va tindre molt d'èxit entre els anys 20 i els anys 70 del segle XV. Hem de dir que també aquells anys van ser els que van treure la barba de l'edat mitjana. Fins ara tenim la imatge del comte Guifré. Doncs com la cosa ja anava cap al Renaixement, la gent es va començar a tallar. Es va començar a polir. Una altra època són els anys 30. Aquí tenim una imatge de l'Opiso, en aquesta fugita en el Cafè de la Rotonda de París, un dibuix fantàstic. L'Opiso, on tant ells com elles es van començar a tallar els cabells. Tenim imatges, això de la República, mira, de Casa Bastida. Ciutadà elegant i econòmic, el vostre sastre no pot ser un altre que Casa Bastida. Sistema americà. I, evidentment, quan hi ha un moment de combat i de lluita, Marina Ginestà ens porta aquesta moda de miliciana amb el mono de treball i el cabell curt a l'Hotel Colom l'any 36, però no es va guanyar la guerra, guanya Franco i torna el cabell llarg. Mireu aquest pentinat. Espero que se acuerde siempre de este baile conmigo.
Desde luego, lo hiciste muy bien. ¿Verdad que sí? Sí, ella es la Mercedes Vecino y con Valleu te porta un tupé tremendo aquí dalt, que es deia Arriba a Espanya. El tupé Arriba a Espanya. El tupé als anys 40, per tal de demostrar que eres una bona franquista i una bona espanyola, havies de portar aquests grans tupés aquí davant, que eren l'Arriba a Espanya. De la victòria, no? Com els Victory Rolls dels Estats Units. De la victòria. I, bueno, als anys 80 també hi havia de tot, hi havia optimisme, i hi havia la comèdia catalana. Aquests són els de la Fura dels Baus, membres de la Fura dels Baus, en la pel·lícula Francesc Bellmunt del 1985, Un parell d'ous. 3 minuts. Són una eternitat. Són una eternitat. Àngel Alcázar i Lacobo, aquí, ben repentinats i ben engominats, però hem de dir que als anys 80 no tota la gent que portava el cabell curt era feliça i estava a la New Wave. Alguns volien lluitar. Nuestro tiempo, la crisis. Nuestro espacio, la calle. Nuestro Dios, la lucha. ¡Ay, decibelios! Ahí està, comença també els Skins i els Redskins i tota aquesta escena on el cabell curt significava una altra cosa que no era el confort burgès. I per acabar, una època també de confort, que són els anys 90, i que ens permet portar aquest llibre sobre la història de l'Apolo, perquè 75 anys ja de l'Apolo, tu hi vas allà, no? Hi he anat bastant, sí. No, tira, tira. I ara bé, no? Anem als anys 90 a l'Apolo, aquest és Sideral. Bueno, no, perdó, això és el llibre de l'Aleix Albans, Gestió del caos, que parla precisament d'aquests anys anteriors, fins a l'any 92, del 73 al 92, de l'Underground barceloní, i ara sí que podem veure imatges de l'emblema d'aquest cabell mig curtet, mig no curtet, que era DJ Sideral, als anys 90. Aquí tenim l'Apolo, i aquesta època on, com també tot anava bé, la moda i els modos són una mica més higiènics i polidets. Molt bé, moltes gràcies, Antonio, per aquesta tesi tan patillera. És una tesi totalment patillera. Hem començat amb les patilles de la psicoestètica i acabem amb les patilles... No, no, t'he sentit, però te l'has tret una mica de la màniga, no? També, de la màniga.